La plaça de la Porxada ha acollit aquest dissabte una ballada d'intercanvi de l'Esbart Dansaire de Granollers i el cos de ball Gurechocoa Dansa Taldea, de Vera, una petita població al nord de Navarra que els granollerins van visitar l'estiu passat per ballar en el marc de les seves festes locals. Bueno, avui fem una ballada d'intercanvi amb un grup de Navarra, de Vera, que vam estar l'estiu passat allà i, per tant, els hem convidat a venir a Granollers i venen a oferir-nos les seves danses, danses de Navarra i del País Basc, i nosaltres ballarem menys danses que ells, perquè ells són els convidats, els hi donem més protagonisme i per ensenyar una miqueta doncs, també el folklore del País Basc i de Navarra. Els de Navarra han portat a Granollers danses locals de Vera, així com de Navarra i el País Basc. Pues vamos a representar diferentes danzas de tanto de Navarra como del País Vasco, también del País Vasco francés, y bueno, vamos a bailar un poco un popurrí de diferentes danzas de la zona. Després de la bona acollida que van rebre els granollerins, ara ha estat el torn de rebre els de Navarra de la millor manera possible. Nos recibieron ayer tarde por la noche, nos recibieron con una buena cena y hoy a la mañana nos han enseñado un poco la ciudad, Granollers, nos han explicado la historia de la ciudad. Y luego pues una pequeña comida para el preparatorio de este pequeño festival que vamos a representar. A banda de la música i el bon ambient, que estava garantit, l'intercanvi també ha servit per ensenyar-los algunes tradicions catalanes, com la castanyada.